Hola, què tal? Molt bona tarda. Quart mes consecutiu amb l'atur a l'alça a Terrassa. A finals d'octubre hi havia 23.652 persones sense feina. Això suposa 162 desocupats més, un increment del 0,7% respecte al setembre. Comparat però amb l'octubre de fa un any, la situació ha millorat i hi ha 57 aturats menys. De seguida els detallem aquestes dades. Serà tot seguit després del sumari. Unes 35 entitats socials i culturals i diverses personalitats a títol individual han signat el Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir. A l'acord també s'hi han adherit diverses formacions polítiques. La Càtedra d'Accessibilitat de la UPC convertirà en domòtica una residència per a usuaris de Prodis amb un finançament col·lectiu fet a internet. L'edifici tindrà un telescopi totalment adaptat i obert a l'ús de la ciutat. Quatre esportistes terrassencs estan nominats a millor esportista català de 2013. Es tracta de Xavi Hernández, les també blaugranes Vicky Losada i Marta Corredera, a més de la nedadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón. L'atur continua pujant a Terrassa, tot i que no de forma tan intensa com fa un any. Respecte al setembre, s'incrementa en un 0,7%, mantenint-se encara per sobre del 20%. A la comarca, la taxa d'atur continua pràcticament igual i a Catalunya creix un 2%. Quart mes consecutiu amb l'atur a l'alça a Terrassa. El 31 d'octubre, la ciutat comptava amb 23.662 persones sense feina. Això suposa 162 desocupats més, un increment del 0,7% respecte al setembre. La taxa d'atur es manté encara per a sobre del 20%. En canvi, en relació a l'octubre del 2012, la situació està lleugerament millor. Avui hi ha 57 aturats menys que l'any passat, un 0,2% de baixada. Al conjunt de la comarca, l'atur gairebé no s'ha mogut. Només ha patit un lleuger increment del 0,1%, fins a arribar a les 84.789 persones sense feina. La taxa d'atur és ara del 17,9%. En un any, el col·lectiu de desocupats ha baixat en 1.723 persones, un 2%. A Catalunya, l'atur s'ha incrementat a l'octubre en més de 13.000 persones, un 2% més. I avui, la bossa de desocupats supera les 633.000 persones. Ja es pot circular pel carrer Provença, entre el carrer Ample i l'avinguda Francesc Macià, després de 7 mesos d'obres. A més de les millores de reurbanització, els treballs han comportat canvis en l'organització del trànsit i els sentits de circulació. Aquesta és la primera fase d'un conjunt de treballs que convertiran aquest carrer de Sant Pere Nord en un bulevard. Aquest dimarts s'ha obert el trànsit al tram del carrer Provença, comprès entre el carrer Ample i l'avinguda de Francesc Macià, que ha estat tancat fins ara per obres de reurbanització. Els treballs van començar al març i ara només queden alguns detalls per acabar, com la instal·lació de pilones, el soterrament de cables, la plantació d'arbres i l'entrada en servei dels contenidors soterrats. Les obres han comportat canvis en l'organització del trànsit. En el tram Poetessa que parà Francesc Macià ha quedat un únic carril de circulació en sentit sud, un carril bici en sentit nord i una banda d'aparcament. La zona compresa entre Poetessa Caparà i Ample s'ha convertit en vial de sentit únic de baixada i un carril bici de pujada, mesures que s'adelanten a les obres que es faran en una tercera fase d'urbanització. A més, un cop finalitzats els treballs, els autobusos de la línia 6 han tornat a fer tota la baixada per Provença fins a Roca i Roca. Les parades de Pompeu Fabra són definitives i es manté el traçat. El conjunt d'obres que s'estan fent a Sant Pere Nord, que s'executaran en tres fases, convertiran el carrer Provença en un bulevard, amb voreres laterals més amples, amb arbrat i calçada central. L'objectiu és regenerar aquesta via i contribuir a revitalitzar el barri, millorant la qualitat urbana i la connexió amb la resta de la ciutat. El sector de l'òptica i la fotònica és un dels pilars terrassencs en innovació. Avui el clúster del sud d'Europa d'aquest sector s'ha reunit a Terrassa per definir la seva estratègia de futur. Ajuda a definir el futur del clúster d'una forma pràctica. Aquest és l'objectiu de la junta directiva del CEPFO. El clúster del sud d'Europa de fotònica i òptica que s'ha celebrat aquest dimarts al quadrant punt zero. La majoria dels 14 membres de la Junta escollida el juny es reuneixen per primera vegada en aquesta nova etapa. En grups faran pluja d'idees sobre comunicació, innovació o relacions internacionals, per exemple. D'ells mateixos han de sorgir iniciatives i prioritats. Així, en l'apartat de comunicació, la gerència de CEPFO
Safo treballa en l'elaboració de vídeos corporatius i en una pàgina web moderna i interactiva que doni més visibilitat als seus socis. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, ha donat la benvinguda als assistents. En este caso, la óptica y la fotónica son uno de los tres pilares, por no decir el mejor de los que basamos, digamos, nuestras políticas de innovación. O sea, tenemos el audiovisual, tenemos el clúster de la salud, pero un poco con la trayectoria que tenemos desde SEFO y de diferentes empresas, podemos decir que este clúster casi lo hemos inventado nosotros, ¿no? De alguna manera. I per això estem ben posicionats en Europa. Aquesta agrupació d'empreses innovadores en òptica i fotònica i centres tecnològics va néixer a Terrassa el 2009. Actualment compta amb 50 empreses adherides de tot l'estat, 3 de la ciutat, i també amb el suport de l'Ajuntament, la UPC i el LEITAT. Tots col·laboren per generar oportunitats de negoci. La propera junta directiva serà al febrer o al març. El PSC a Terrassa ha presentat diferents esmenes als pressupostos de l'Estat. Els socialistes demanen més recursos per al projecte del quart cinturó. A més, han criticat la manca d'inversions previstes a la comarca i a Catalunya. Els socialistes terrassencs han presentat diverses esmenes al debat dels pressupostos generals de l'Estat pel 2014. Una d'elles demana al govern central que incrementi la partida destinada al quart cinturó. Segons ha manifestat l'alcalde i primer secretari del PSC a la ciutat, Jordi Ballar, actualment només es contemplen 5.000 euros per a aquesta infraestructura, cosa que és clarament insuficient per una via que és vital per a Terrassa, tant a nivell econòmic com de mobilitat, diu. Ballart afegeix que tenim un tram de la B40 completament finalitzat i l'altre mitges. Això és inconcebible i aquests pressupostos tornen a ser una oportunitat perduda per millorar la competitivitat del nostre territori, afegeix. El govern del Partit Popular ha anunciat que el projecte de la B40 quedarà paralitzat fins al 2017. Els socialistes locals avisen que utilitzaran tots els mecanismes que estiguin al seu abast perquè el quart cinturó sigui una realitat. Encara en matèria d'infraestructures, el PSC local ha presentat una segona esmena sol·licitant una partida destinada al projecte de la línia orbital ferroviària pel tram que ha d'enllaçar Terrassa amb Martorell i una tercera proposta demanant la finalització de la connexió entre l'A2 i l'AP7 a l'alçada de Castellbisbal. Ballart ha lamentat la manca d'inversió a Catalunya i ha denunciat que el govern del PP torna a incomplir els seus compromisos amb la ciutat de Terrassa i els acords recollits en la disposició addicional tercera. L'alcalde també s'ha mostrat crític amb la Generalitat, ja que fa 2 anys que no es reuneix a la Comissió Bilateral, desatenent així les inversions que necessita Catalunya, ha afegit. En total, el PSC ha presentat un conjunt d'esmenes que pretenen arrencar 958 milions d'euros més per a Catalunya, la majoria per a infraestructures com la finalització del corredor mediterrani o l'accés de la xarxa de rodalies a la terminal 1 de l'aeroport del Prat. Exalcaldes de la ciutat com Manuel Royes i Domènec Jofresa i exregidors com Jordi Labòria, Cèlia Ros o Joan Sales s'han sumat al pacte terrassenc pel dret a decidir, un document a favor del dret a decidir un estat propi impulsat des de la ciutadania. Unes 35 entitats de caire social i cultural i diverses personalitats, a títol individual, l'han signat aquest dilluns al Centre Excursionista. Unes 35 entitats de caire social i cultural i diverses personalitats a títol individual signen el pacte terrassenc pel dret a decidir. A l'acord també s'hi han adherit diverses formacions polítiques. Després de la firma, representants de les entitats i persones a títol individual s'han fet aquest dilluns la foto de família en un centre excursionista que s'ha quedat petit per acollir a tots els assistents a l'acte. Entre les personalitats hi havia els alcaldes de la ciutat, Domènec Jofresa i Manuel Royes, i d'altres reconeguts polítics i regidors, com Jordi Labòria, Cèlia Ros o Joan Sales, entre d'altres. El Pacte Terrassenc pel Dret a Decidir és un document impulsat des de la ciutadania per reclamar un dels drets bàsics de tot poble. La societat terrassenca ha respost a la crida de les entitats
i aquí també s'hi han aplegat personalitats de renom ciutadà que ens han donat un bon cop de mà i que penso que tot això pensem que és molt bo per poder donar una empenta als nostres representants de cara a poder aconseguir assolir l'objectiu que és el que puguem decidir el nostre futur com a poble. L'acte d'adhesió al pacte representa una nova iniciativa que ja han fet ciutats com Girona, Badalona o l'Hospitalet. El pacte, de 7 punts, fa un breu repàs a les aspiracions i entrebancs de l'autogovern català en la història recent i defensa tant els drets nacionals com els socials en similars proporcions. Segons l'acord, que queda obert per a més adhesions, el dret a decidir ha d'anar acompanyat d'un pacte que garanteixi els drets socials i democràtics de la ciutadania, com ara l'habitatge, el treball, la sanitat o l'educació, i fer front a polítiques que limiten la sobirania econòmica i política del país. El Pacte Terrassenc aposta per promoure un diàleg on totes les sensibilitats polítiques puguin crear itineraris sobre l'organització territorial del futur. Arribo al cel i la terra des de la meva cadira. Aquest és el nom del projecte engegat per Prodis i la UPC per convertir la vida en una residència de persones amb discapacitats en fàcil i accessible. Per fer-ho es necessiten 8.000 euros. Es pot col·laborar en el finançament a partir de 5 euros i a través d'internet. La Càtedra d'Accessibilitat de la Universitat Politècnica convertirà en domòtica una residència per a usuaris de la Fundació Prodis amb un finançament col·lectiu fet a internet. La residència per a 12 persones tindrà un telescopi totalment adaptat a tot tipus de discapacitat i obert a l'ús de la ciutat. És fusionar totes aquestes disciplines per fer que físicament la casa sigui accessible i sigui molt còmoda, vull dir, realment es generen uns espais molt amplis per poder fer, es generen unes rampes per poder afavorir l'accés al jardí, però hi ha tot un tema de nivell d'enginyeria, no? De com aconseguir, independentment de la discapacitat que tingui cada persona, sigui física o psíquica, puguem adaptar uns ordinadors o aquestes taules de cultius per poder fer l'activitat de forma autònoma. A la residència de Cantocell s'estan adequant els espais per poder adaptar el sistema domòtic que instal·larà la UPC. El projecte entra de ple en la línia de treball de Prodis. Ja anem trobant altres maneres d'assegurar que les persones que tenim ateses als nostres serveis doncs estiguin això ben cuidades, ben ateses, que no els falti de res, però també hem de pensar una mica en les seves il·lusions, en els seus hobbies, en les seves aficions. El tema de l'astronomia és una cosa que és compatible amb una persona que està molt afectada físicament, no? Hi ha un marge de maniobra, pot fer-hi coses, no? I ens va semblar que era una bona idea perquè, a més, encara ens donava peu a un altre element, que seria una cosa per compartir amb la societat. Per fer realitat el projecte fan falta uns 8.000 euros que es trauran d'un finançament col·lectiu a la pàgina d'internet goteo.org. El projecte Arribo al cel i la terra des de la meva cadira per a la residència de Cantocell es pot consultar en aquesta web, on també s'hi fan les aportacions a partir de 5 euros. Per aconseguir el finançament pel projecte hi ha un termini d'uns 30 dies per fer les aportacions. Èxit d'assistència a la conferència El Parkinson i la nit, organitzada aquest dilluns a la tarda per l'associació Parkinson Ara. Un centenar de persones han assistit a aquesta primera xerrada a la Biblioteca Central a càrrec del doctor Miquel Aguilar, cap del Servei de Neurologia a l'Hospital Universitari Mutua Terrassa. En aquesta primera sessió d'un nou cicle sobre el Parkinson s'han tractat els problemes de son que la malaltia pot generar. Alguns són els mateixos que pateix la població general, com ara insomni o despertar-se massa aviat. Més freqüent entre els malalts de Parkinson és la somnolència diurna, amb independència de si s'ha dormit bé o malament durant la nit. Una altra alteració de la son molt característica, que pot aparèixer aïllada, és l'anomenada alteració de conducta de la son REM, un trastorn on l'afectat crida en veu alta, interpretant i vivint el malson, es mou, s'aixeca i lluita. Segons el doctor Aguilar, les alteracions de la son disminueixen si les persones prenen mesures de prevenció i fan una bona higiene de la son. També hi ha tractaments farmacològics específics que poden millorar-les. Sí. Cuando tú sueñas, gritando. En qüestió de setmanes es coneixeran els guanyadors al millor esportista català del 2013 i en la llista dels candidats hi figuren 4 esportistes terrassens. Xavi Hernández torna a ser un dels nominats a guanyar aquest guardó en la categoria masculina.
Entre els seus mèrits, la Lliga i la Supercopa d'Espanya aconseguides amb el Barça. En categoria femenina, dues futbolistes terrassenques, les blaugranes Vicky Losada i Marta Corredera, que han fet doblet amb la Lliga i la Copa de la Reina. A més, Corredera va ser l'autora del primer gol del Barça a la Champions femenina. La nòmina es completa amb la nedadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón, que es va penjar 3 medalles al passat Mundial i un or als Jocs del Mediterrani. Aquests reconeixements s'emmarquen dins la 17a edició de la Festa de l'Esport Català, organitzada per la Unió de Federacions Esportives de Catalunya i el Diari Esport. La Unió Futbol Base Jabaki Terrassa ha guanyat el Girona i suma la segona victòria consecutiva. Aitor, autor d'un doblet, i Cesc, en el darrer minut, han signat els gols agarens. Una victòria que situa els nois d'Oliver Vallabriga novens. Dissabte visiten el San Francisco de Mallorca. La Unió de Futbol Base Jabaki Terrassa ha sumat aquest diumenge la segona victòria consecutiva a la Divisió d'Honor Juvenil després de guanyar el CUE al Girona per 3-0. Aquest nou triomf permet als d'Oliver Vallabriga donar un salt important a la taula i col·locar-se en novena posició amb 13 punts. Els agarencs han dominat clarament el partit, controlant la possessió de la pilota i aproximant-se en perill a la porteria visitant. Tot i això, no ha estat fins a la mitja hora de joc quan han aconseguit inaugurar el marcador. Aitor ha rematat de cap al fons de la porteria una falta llançada magistralment per Cesc. En el segon temps, el Java, que ha continuat dominant, però no aconseguia sentenciar el partit, tot i disposar d'ocasions clares. Això ho ha aprofitat el Girona per apropar-se a la porteria defensada per David. Sanding, en una acció on s'ha reclamat penal, i Andreu han pogut empatar per als visitants, però del possible 1-1 s'ha passat al 2-0 en el minut 77. En una nova acció d'estratègia, Aitor rematava al fons de la porteria una nova falta lateral que en aquesta ocasió ha tret Xavi. En el minut 84, els gironins s'han quedat amb 10 jugadors per expulsió en vermella directa de Simón, que ha fet una forta entrada a Ivan. Això ho ha aprofitat el Jabak per sentenciar amb el tercer gol en el darrer minut, obra de Cesc. Es un rival directo y después de haber ganado en Mallorca la semana pasada, son dos victorias seguidas que nos dan una moral brutal. Yo creo que el partido lo hemos controlado, la primera parte ha sido bastante buena, hemos marcado el gol, o sea que luego la segunda parte pues bueno, se han tenido sus 10-15 minutitos de apretar, hemos sufrido porque hay que sufrir, pero bueno, a partir del segundo gol ha sido todo ya rodado, la verdad que muy bien, muy contento. Dissabte el Jabak torna a visitar Mallorca per enfrontar-se al penúltim classificat, el San Francisco. Parlem ara del Sant Cristòbal, que aquest diumenge ha sumat la cinquena derrota consecutiva. Els parroquials han perdut 4-1 amb el tercer classificat, el Sabadell B, i baixen fins a la penúltima posició. El Sant Cristòbal ja és penúltim a la classificació després d'encadenar aquest diumenge la cinquena derrota consecutiva. Els parroquials han perdut 4-1 amb el Sabadell B, un marcador però massa voltat pels mèrits que han fet els homes de Rafa Bermejo. I és que el Sant Cristòbal ha disposat d'ocasions per marxar al descans amb avantatge, però no les ha sabut aprofitar, demostrant perquè és un dels pitjors equips en la faceta realitzadora amb només 8 gols en 9 partits. Néstor i sobretot José Sánchez, l'home més perillós dels agarencs, han pogut posar per davant el seu equip. El Sabadell també ha disposat d'oportunitats clares per marcar, però no ha estat fins al minut 37 quan Buba, en una acció de força i velocitat, que ha avançat els arlequinats. El mateix jugador ha estat al punt de fer el segon abans del descans, però Dani Zaragoza ha tingut l'opció d'establir l'empat en els primers 45 minuts. A la represa, el partit s'ha mantingut obert amb accions de gol en una i altra porteria. Arjona ha vist com la defensa del Sabadell treia sota pals un gol dels anomenats olímpics, però Estrada també ha fallat a la porteria buida. El 2-0 s'ha fet esperar fins al minut 68, en un bon cop de cap de Buba. El segon gol ha enfonsat el Sant Cristòbal, que ha encaixat dues dianes més mitjançant Agus i Edu Ranchal, tot i que en aquest últim s'ha reclamat fora de joc. El gol de l'honor dels parroquials ha estat de José Sánchez en el darrer minut. Aquí lo que sirve es el que marca el gol y hoy pues ha estado muchísimo más efectivo el Sabadell B. Sabíamos que tenían los jugadores que tienen de gran calidad y nada, hay que felicitarlos. Sí que es cierto que nosotros creo que hemos hecho un partido, sobre todo una primera parte, en que quizá el control incluso lo hemos tenido nosotros, ¿no? La segunda parte, evidentemente, hemos empezado a flaquear y sobre todo el segundo gol nos ha hecho mucho daño, como bien dices, y a partir de ahí se ha roto el partido. Diumenge el Sant Cristòbal rep el Lloret, un rival que té 3 punts més que els parroquials i que és un clar candidat a la lluita per la permanència.
Divendres, molts clubs de futbol van aprofitar la festa de Tots Sants per presentar els seus equips per a la nova temporada. El JAVAC compta aquest any amb un total de 47 equips i 650 futbolistes. Per la seva banda, el centre parroquial Sant Cristòbal tindrà 25 equips i el Maurina Gara 17. Molts clubs de futbol terrassencs van aprofitar la Diada de Tots Sants per presentar públicament els seus equips per a la temporada 2013-2014. Com ja és habitual cada any, la Unió de Futbol Base JAVAC i Terrassa va escollir les pistes de Can Jofresa com a escenari de la desfilada de tots els seus jugadors i jugadores, en un acte que va aplegar un nombrós públic a la graderia. El JAVAC compta aquest any amb un total de 47 equips, des de la categoria prebenjamí fins a la juvenil, sumant un total de 650 futbolistes. El camp municipal de Can Anglada va acollir la presentació dels 25 equips del centre parroquial Sant Cristòbal, també amb una gran presència de públic, entre ells l'alcalde Jordi Ballart. Aquesta temporada, el club agarenc disposa d'equips des de la categoria promeses fins a la juvenil, a més del conjunt amateur que milita a la primera catalana. El Maurina Egara també va fer la tradicional desfilada d'equips al seu camp. Un total de 17 equips, des de la categoria prebenjamí fins a la de veterans, competiran pel club terrassenc en diferents categories formatives. Escola de Futbol Bonaire, Penya Sant Pedro i Sant Llorenç van ser els altres clubs de la ciutat que van presentar oficialment tots els seus equips. Sí, per Tots Sants, com veiem, molts clubs van aprofitar el dia per presentar els equips. El passat diumenge, abans del partit contra la Muntanyesa, ho va fer el Terrassa Futbol Club a l'Estadi Olímpic. Aquesta temporada, el club agarenc compta amb un total de 415 jugadors repartits en 29 equips. Un d'iniciació, que competeix en els jocs esportius, 4 prebenjamins, 6 benjamins, 6 alevins, 4 en edat infantil, 5 en categoria cadet i 3 més en juvenil. Després del torn de parlaments per part de les autoritats presents, entre ells el regidor d'Esports, Alfredo Vega, la primera plantilla del Terrassa va participar en la desfilada, onejant la bandera del club per on passaven cadascun dels jugadors que formen el futbol base de l'entitat aquest any. La Masia Freixa ha estat escenari aquest dilluns al vespre de la Riddle Experience de vins. Els assistents han pogut comprovar i experimentar com canvia un mateix vi en funció de la copa que s'utilitza per beure. Lluís Gras, de l'empresa Euroselecció, ha estat l'encarregat de mostrar la importància de la copa a l'hora de tastar un vi. Euroselecció és la companyia que comercialitza al nostre país la reconeguda copa austríaca. L'acte també ha servit per ensenyar com es fabrica una copa sommelier. Firma que ha rebut el qualificatiu de la copa més tècnica del món. També s'ha explicat què hi ha al darrere de les papil·les gustatives de la llengua i la seva influència. La Riddle Experience s'emmarca dins de la fira Terrassa de Vins, que se celebrarà al recinte firal aquest cap de setmana, del 8 al 10 de novembre. El periodista i escriptor Roberto Daus farà aquesta tarda una conferència al Cinema Catalunya. Una xerrada a col·loqui sobre la història i el món del tango, que començarà a les 7 de la tarda. A més, també es projectarà la pel·lícula Tango Bar, l'últim treball de Carlos Gardel. El periodista i escriptor Roberto Daus realitzarà una conferència col·loqui aquest dimarts a les 7 de la tarda al Cinema Catalunya. La xerrada porta per títol Más de un siglo de tango. Durant l'acte, Roberto Daus farà un repàs des dels seus orígens del tango com a forma d'expressió musical i artística. Després de la conferència s'establirà un col·loqui amb el públic assistent. Vamos a hablar de la historia del tango en Cataluña. El tango es una música popular más que centenaria, desde finales del siglo XIX. Y la presencia y la influencia que tuvo en la incidencia, más que nada, en los ámbitos populares de Barcelona i de Catalunya. En el mateix acte, el Cinema Catalunya es projectarà el llargmetratge Tango Bar, la darrera pel·lícula filmada per Carlos Gardel. El rodatge es va portar a terme a Long Island, Nova York, al febrer de 1935 per la productora Paramount Pictures i sota la direcció de John Reinhardt. El conferenciant Roberto Daus va néixer a Buenos Aires. És acadèmic de l'Acadèmia Nacional del Tango de la capital argentina. Viu a Barcelona des de 1970, on ha estat director i productor del segell discogràfic El Bandoneón. Des de 1988 presenta el programa Milongueando, que actualment s'emet per la Ràdio Municipal de Terrassa. El tango va tenir un important arrelament en la societat catalana dels anys 20 i 30 del passat segle, considerant-se Barcelona com la tercera capital del tango.
La capital catalana era on s'editaven tres publicacions setmanals sobre aquest gènere musical i on va actuar diverses vegades Carlos Gardel, que també ho va fer en una ocasió al Teatre Principal de Terrassa. Doncs així hem arribat al final. Ja sabeu que podeu continuar informats a través del web terrassadigital.cat, els butlletins horaris de la ràdio municipal, el 95.2 de la FM, i a través de les xarxes socials, el Facebook i el Twitter de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per acompanyar-nos un dia més. Fins demà, que vagi molt bé.